El topònim Barxeta és d'origen musulmà i té com significat xicoteta pradera. El passat cap de setmana la seva història es rememorava amb els actes propis dels moros i cristians inclosos a les festes patronals. El dissabte per la nit fou un moment de gaudir d'una espectacular entrada que enguany va comptar amb la comparsa cristiana Conqueridors com grans protagonistes a l'ostentar la capitania en aquest 2015. El seu seguici va recrear la crònica de Ramon Muntaner dedicada als almogàvers. Hem recorregut a la història, com no podia ser d'una altra manera, i hem volgut recrear un episodi de la història, concretament de la que explica Ramon Muntaner en les cròniques. En la nostra historiografia medieval tenim 4 cròniques i una és de Ramon Muntaner, i concretament Ramon Muntaner perquè és el 750 aniversari del seu naixement. I hem agafat un episodi dels almogàvers. Els almogàvers eren mercenaris que anaven a la guerra, pagats per els reis de la corona, i van arribar al segle XIV fins i tot a Atenes i Neopàtria. I volíem representar això, el ferro, la guerra. Concretament era un seguici d'un pregoner que venia a reclutar homes a la vila de Barxeta, a l'alqueria de Barxeta, que era musulmana en un primer moment, però després reconquistada per els cristians i repoblada per cristians. El gran boato dels conqueridors va incloure l'anunci de la desfilada per part dels panderers i les marxes del grup Raval Cussà d'Albaida, carrossa de xiquets, cavall batidor, ball de camperoles amb la forca, esquadra de xiquets i tota una escenificació de la vida en aquesta època, on per exemple es treballava el camp amb animals. Habitants de la Serra Grosso, de la Pallà, de la Corsa, del Mitjarmut, de la Pella Rojo. La vila mos fe ajuda per a defensar-la. Per la nostra fe de Feixadors, Déu de cristians, visca la terra! Visca! Unes 300 persones, entre membres de la comparsa, músics i ballarins, oferiren un espectacle sense parangó, que es completa amb la participació de tots els moros i cristians del poble, els sarraïns, beduïns, barxetans i pirates. Al dia següent, la Diana de Cala i les ambaixades foren els actes desenvolupats més importants. Com sempre, els dos bàndols alternarien el poder de la simbòlica plaça i castell. Primer entraria la comitiva musulmana per prendre possessió d'aquestes terres. Dile al encargado de esta plaza que vengo de Constantinopla y he de hablarle. Haz que salga. Sabrás, pues, cristiano o noble, que esta villa y cuantas tierras abraza la fortaleza que del Chío sí se llama, es una finca vinculada de Mahomet, que sus padres la ganaron con las armas en las conquistas pasadas. Más de 1300 años fue el que tuvieron gobierno de ellas. Mas vuestro rey de Aragón, Jaime I, con maña se la quitó a mi señor, cual comandante de armas. Yo, como general, a decirle la razón que le acompaña a mi señor y monarca. Pedir por suya esta plaza, y si como crea prudente luego piensas entregarla, serás soldado valiente, general de mi monarca. Y si de lo contrario haces, te expones con tus soldados a ser la víctima de esta hazaña. Un ejército numeroso de tropas disciplinadas tengo encelada en el monte para embestir y asaltarla. ¡Ánimo, soldados míos, que con nosotros se halla la emperatriz de los cielos! ¡Ea, cristianos! ¡Victoria antes de usar las armas! És un miedo! ¡Entrega sangre a fuego! El combat, cosa a cosa més passes, acaba quan el moro mata al cristià i d'aquesta manera les banderes de la mitja lluna ondegen en la plaça constatant la seva victòria. Després d'uns balls i coreografies començava el torn dels cristians. No se puede consentir que la espada sarracena de esta tierra sea dueña, y aunque hayamos de morir, a conquistar esta villa venimos con devoción, desde el reino de Aragón y la vecina Castilla.
Pasa a su Alteza Real el infante don Pedro, príncipe de Valencia y Aragón, de Cataluña y Mallorca, de Menorca y Montpellier, de Cerdaña y Rosellón. Harto estoy ya de escuchar otra vez el mismo cuento. Solo buscan argumentos para poderte excusar. Has tomado prisionero a gran maestre del templo, dignatarios de mi corte, clérigos y caballeros. Centenares de soldados de mi alcurnia y mi linaje han caído en el combate y su sangre han derramado. Entiendo que tu arrogancia no conoce fronteras, pues si derrotarme esperas, peor será la venganza. No goces ya la victoria, que si Alá no lo remedia de esta terrible tragedia, ya nos juzgará la historia. Una lluita sagnant evoca la història de Barxeta. Al segle XVI, arrel de la forçosa conversió dels musulmans en moriscos, la mesquita de Barxeta fou convertida en església. Poques dècades després, en 1609, les 46 famílies morisques del poble foren expulsades. Todo está perdido ya, nada pudimos hacer, no conseguimos vencer. Era voluntad de Alá. Pero salvad vuestras vidas, que no os hagan prisioneros, marchad vosotros primero, iniciad ya la partida. Aquests fets fan que el moro es sacrifique en la batalla. D'aquesta manera, l'exèrcit de la Creu recupera aquestes terres. Barxeta torna a ser cristiana i valenciana.